Hola, bon dia. Avui parlaré del significat o el que vol dir funció i dels seus elements. Imagineu que vos acabeu de comprar un rellotge que mesura l'altitud, és a dir, l'elevació on es trobeu. Si es trobeu al cim d'una muntanya de 500 metres, el nostre rellotge apunta a 500 metres. I damunt d'això, després d'estar fent una sortida en bicicleta, etc., podem consultar el rellotge i el rellotge ens indica la següent gràfica, que ens indica o ens informa que segons el temps al que hem ficat el rellotge en marxa, per exemple, només he ficat el rellotge en marxa, estava a una altitud 0, al costat de ma casa, que imaginem que estem al costat del mar, i comencem a agarrar la bicicleta, anem cap amunt i després de 20 minuts estem al cim de la muntanya a 500 metres. I després el rellotge ens indica en aquesta gràfica que segons anem baixant, al minut 40 estem a 300 metres d'altitud. I per això, aquesta representació és perquè en aquest eix es troba l'altitud i en aquest altre eix es troba el temps. Passat un temps, hem baixat a aquesta posició, que són uns 300 metres, pugem un poc i baixem. Després ens fiquem amb ajuda d'oxigen, baixem a una profunditat de 100 metres per davall del nivell del mar i després pugem una altra volta, continuem a una altitud aproximadament de 400 metres uns 20 minuts, més o menys, i després ens tirem en paracaigudes i fem una baixada molt ràpida, veritat? En molt poc de temps, de molta altura, d'uns 300 metres, i continuem fins als 120 minuts a una altitud 0, és a dir, al mateix nivell que el nivell del mar, sense pujar ni baixar. Doncs bé, així parlaríem de que l'altitud depèn de en quin moment estiga consultant el temps. Als 20 minuts l'altitud són 500, mentre que als 90 minuts l'altitud és d'aproximadament 400, és a dir, l'altitud depèn del temps. I per això se diu que l'altitud és funció del temps. I el temps, en aquest cas, seria la variable independent, jo puc escollir qualsevol temps, i l'altitud, com que depèn, és la variable que és dependent del temps. Per tant, aquesta és la variable independent i aquesta és la variable dependent. És una terminologia que es fa servir i aquesta representació és la representació d'una funció que és l'altitud, que és funció, valga la redundància, del temps. I aquesta funció té unes característiques o uns elements que a continuació us vaig explicar. Per una banda, parlem del domini de la funció, el domini de definició, on està definida aquesta funció. Doncs aquesta funció, com que jo m'he ficat el temps en marxa en aquesta posició fins als 120 minuts, el seu domini de definició és tot des del minut 0 fins al minut 120. Això seria el domini de definició. I el recorregut, el que s'anomena recorregut, i aquest és un terme que és general, es pot fer servir per a qualsevol funció, igual que el del domini. El recorregut seria quina és la variació en l'eix vertical d'esta variable dependent. Doncs aquesta variació va des del menys 100 fins al 500. Doncs este és el recorregut de la funció altitud, del menys 100 fins al 500. I també podem parlar de que hi ha hagut trams que hem anat cap amunt, i això s'anomena de forma general com que és un tram creixent, és a dir, així és un tram creixent. Per què és creixent? Perquè a mesura que augmenta el temps, també augmenta l'altitud. Mentre que així és decreixent,
hem anat de baixada. A mesura que el temps augmenta, l'altitud ha anat baixant. I així seria creixent, un tram creixent, i així seria un tram decreixent. Val? Molt bé, doncs queda clar aquest concepte. Podríem trobar-nos en una funció que només fora creixent en tot el seu domini, és a dir, en tota la seva representació gràfica sempre tindria una tendència ascendent, val? Però el que es fa servir és el terme creixent. Molt bé. La funció creixeria. Molt bé. I què més? Quan no és una funció? Mireu, imagineu que jo així, vaig a pintar en roig, val? Haguera dibuixat una gràfica, és a dir, que en este punt, val? El meu rellotge s'ha estavellat i me diu que n'hi ha dues posicions. Puc estar a l'altitud de 500 o de 400 per al minut, per exemple, 95. Doncs, en aquest cas, no podríem parlar d'una funció. Aquesta representació gràfica no seria d'una funció, seria d'una altra cosa. No seria una funció. Perquè per a un valor de la variable que és independent del meu temps, puc trobar dos valors d'altitud. Per tant, no seria una funció. No tindria molta lògica, per això no seria una funció, perquè la funció té un origen físic, és un instrument matemàtic, és una eina matemàtica, però que té un fundament, té un origen físic. Molt bé. I què vol dir això quan una funció és contínua o descontínua? Mireu, molt senzill. Si jo així, ara imaginem, tornem a l'estat inicial, de nou el meu rellotge s'estavella, s'ha trencat, se m'ha caigut, i així tenim un salt. Tinc informació, així s'ha trencat, i durant uns minuts no sé el que ha passat, no sé en quina posició ha estat. Doncs ahí tenim una discontinuïtat. No està definida la funció i és el que s'anomena una discontinuïtat. També podria tindre una discontinuïtat d'aquest tipus. Mireu, un salt. Això també seria una discontinuïtat. Fins així i de sobte desapareix. I he de saltar des d'esta posició fins a aquesta posició. Doncs això també seria una discontinuïtat. És a dir, quan diem que una funció és contínua? Quan no existeixen discontinuïtats. I quan ocorreix això? Quan jo puc dibuixar en tot el domini de definició, puc dibuixar la gràfica sense alçar el meu bolígraf o el meu llapis del paper. O sigui, si esta funció seria contínua, mentre que esta, que he d'alçar el llapis del paper i continuar, així hi ha una discontinuïtat. Per tant, no seria contínua. Molt bé. Espero que hagi quedat clar. Com veieu, són coses prou intuïtives. És simplement la nomenclatura, que estem parlant de funció, de discontinuïtat, creixent, decreixent. I se m'ha oblidat parlar també de màxims i mínims. Mireu, quan jo estic al cim, això s'anomena, això és un màxim. I quan estic en la posició més baixa, és un mínim. També ens podem trobar mínims i màxims relatius, és a dir, que el que està al costat com que baixa i després puja, és a dir, és decreixent i després creixent, aquesta posició seria un mínim relatiu, és a dir, s'anomena d'aquesta manera relatiu, és un mínim relatiu perquè a les posicions que estan properes a aquest punt, és com si fos un mínim. I aquesta d'ací és una posició també de màxim relatiu. No és la posició més alta, no és un màxim absolut, però sí que de forma relativa al seu voltant és la posició més alta. És un màxim, en aquest cas, i un mínim relatius. Molt bé, espero que hagi quedat clar. Si teniu algun dubte, me fiqueu algun comentari. Fins a la pròxima!